L'Assemblea de Llogateres s'ha reunit a Terrassa per abordar la principal problemàtica a la qual s'afronten els llogaters d'aquest país, l'encariment de lloguer que progressivament representa una part més important del poder adquisitiu de les persones. Davant d'aquesta situació i del que consideren una permissibilitat per part de l'administració, els assemblearis criden a prendre mesures més dràstiques per frenar l'especulació i l'escalada de preus. I plantejar un horitzó de caminar cap a la vaga de lloguers. Si els lloguers no s'abaixen a uns preus raonables, haurem de ser la gent llogatera qui els deixi de pagar i que, per tant, desobeïm, com hem fet tantes vegades, per conquerir els nostres drets. Antigament ja es va prendre una mesura radical com aquesta i l'experiència demostra que no pot ser una acció individual. Evidentment, una vaga de lloguers no és un gest que fa una persona individualment i sense planificació. És un acte de desobediència que, per tant, ha de ser col·lectiu i organitzat. Nosaltres, precisament en aquesta assemblea, estem debatent i assentant les bases per tenir aquesta vaga de lloguers. Segurament haurem de parlar també de vagues de lloguers, no? Conflictes concrets, blocs, llogaters de propietats que s'organitzen i que col·lectivament es redueixen el lloguer per qüestions de clàusules abusives, per qüestions de preus desorbitats. Aquesta 8a assemblea se celebra només 15 dies abans de la manifestació convocada pel 23 de novembre, on es pretén sensibilitzar els rendistes i els responsables polítics de la necessitat de baixar lloguers i com a pas previ a una vaga de lloguers.